Bé, bon dia a tots. Ara tindrà lloc la ponència del Cristóbal Urbano amb el títol Les biblioteques especialitzades o quan la funció fa l'òrgan. La integració en l'organització i els serveis com a especialització. Bueno, el Cristóbal... Se sent bé? Sí? El Cristóbal jo crec que ja el coneixeu tots una mica, però farem... Bueno, el presentaré breument. Que és professor des del 92 a la facultat, bueno, quan no era facultat encara, quan era l'Escola Universitària de Jordi Rubió i Balaguer, i a més ha estat cap d'estudis, vicedegà i degà en diversos períodes. A més, abans de dedicar-se a la docència, va treballar a diverses biblioteques públiques de l'Hospitalet de Llobregat i a l'Institut Pompeu Fabra. Ha estat vicepresident del Col·legi Oficial de Bibliotecaris Documentalistes de Catalunya. Té una molt important activitat docent i de recerca especialitzada en recursos i serveis d'informació, consum d'informació, avaluació de revistes científiques, analítica digital de recursos d'informació, i ha estat membre de diversos organismes com, per exemple, la IFLA i l'European Association for Library and Information Education and Research. I bueno, sense més, ja està suficient, no? I amb això ja, pues, el Cristóbal començarà la seva ponència. I agrair a la Comissió BEC la invitació i la interpel·lació. Us he de confessar que aquest tipus d'actes ens obliguen molt a reflexionar a tots i d'alguna manera ens posen a puesto, no? Jo volia, doncs, abans que res, doncs, dir que aquest auditori impressiona molt perquè sou la gent que està al peu del canó. I com ha dit el Miquel, jo des del 92 estic treballant a la facultat, he volgut sempre tenir una connexió molt gran amb el món professional, però no hi estic directament cada dia, no? Per tant, l'enfocament de la xerrada que volia fer era com en el seu moment va dir crec que s'ha atribuït ara algú que busqui en algun lloc si la cita és correcta, però d'aquella frase d'en McLuhan que deien que el medio és el mensaje, algú va dir també que el medio també és el massatge, no? Bé, doncs jo diria que després del que em va comentar l'Helena, que és amb la persona amb la que vaig parlar en primer lloc d'aquesta xerrada, la intenció és això, intentar fer una interpel·lació a mi mateix i a tots vosaltres en forma de massatge, no? Per tant, el propi títol ja ho vol ser d'interpel·lador, en el sentit de que, bueno, d'alguna forma, quan un mira la llista de biblioteques que estan a l'ESBEC, veu que hi ha una gran diversitat, i una mica la reflexió, la tesi, que d'alguna manera podrem discutir o no després, és si el que realment fa especialitzar aquestes biblioteques són els fons, la col·lecció, o realment on hem d'aprofundir és en l'alineament amb l'organització i els serveis. Bé, sense més dilació, vaig a començar. Bé, faré com quatre apartats. Un primer tractarem de buscar en la història de la evolució biològica algun paral·lelisme amb la diversitat, diguem-ne, d'espècies que hi ha en el món de les biblioteques especialitzades i en com d'alguna manera la evolució natural ens pot servir d'inspiració a com nosaltres, cada una de les individus, dels organismes que hi sou aquí, afrontem el futur com un futur incert i que d'alguna manera, com dic en el segon punt, un futur incert que després de molts anys de dir que això està canviant molt, potser estem en un moment en què ja unint tots els punts el canvi és realment molt decisiu quan un mira el que passa amb els taxistes, amb els oficinistes de la Caixa, o fins i tot amb alguns, diguem-ne, serveis d'assessorament que veuen amb la intel·ligència artificial reptes de futur per la seva professió, ja no diguem els bibliotecaris. Per fer front a tot això,
I abundant en el tema del massatge, he pensat que les 5 preguntes clàssiques que el Peter Drucker va formular per als que gestionen una ONG en el seu moment, que ara s'han ampliat a qualsevol tipus d'organització, podrien ser un bon camí d'anàlisi de cadascun de vosaltres i de mi mateix, de com enfrontem aquest tipus de canvis. I finalment, de tot el que aquests dies he intentat llegir per posar-me al dia, ho confesso, he tret algunes possibles conclusions, una pluja d'idees sobre el concepte que he denominat especialització renovada. Bé, cadascú de vosaltres avui pot plantejar-se doncs què fa que la seva biblioteca sigui girafa, o sigui zebra, o sigui qualsevol altre tipus de cosa, no? I què ha fet que hagi esdevingut girafa o zebra, sent tots dos animals que provenen de la mateixa tronc filogenètic, no? Què fa que la meva biblioteca tingui una característica, com podria ser la de la girafa, o que per tant es veu molt, o la de la zebra que intenta camuflar-se? Soc zebra o soc girafa? En quina mida el que faig o el que fem a la nostra biblioteca és resultat de l'atzar o és resultat d'un procés planificat i iteratiu de modificació i adaptació? Bé, el senyor Lamarck és el nostre punt de partida, perquè el títol de la conferència comença amb allò de la funció fa l'òrgan. De fet, aquesta frase és atribuïda a Lamarck, la taxonomia dels invertebrats és bona part fruit d'ell, és anterior a Darwin, Jean-Baptiste Lamarck, i d'alguna manera hi va imposar la idea de que el creacionisme doncs no tenia sentit, que els éssers vius han evolucionat, però diguem-ne de forma una mica sense experimentació, sense prou dades, va deduir que l'ambient, el canvi en l'ambient feia que els organismes vius, en adaptar-se en les seves primeres fases de la vida, traspassessin a la generació següent els canvis. Per tant, l'herència venia determinada perquè si les girafes necessitaven tenir un coll alt en un lloc on no hi havia pastures baixes i volien arribar als arbres per poder menjar les fulles, doncs això a poc a poc va determinar que les girafes tinguin el coll alt i les potes de davant molt, molt llargues. Aquesta teoria va ajudar a desfer la idea del creacionisme, però després va venir el senyor Darwin i va dir que això doncs no era correcte, no era el que realment passava. La idea estava ben vista, però el procés és que els éssers vius tenen gran variabilitat perquè hi ha canvis genètics que poden ser aleatoris, i el que passa és que cada una d'aquestes espècies o subespècies, individus, s'adapten millor o menor mida als canvis en funció de que aquestes característiques que el canvi, diguem-ne, genètic ha propiciat. Per tant, diríem que hi ha una selecció natural, que és la tesi, no?, de Darwin, i que a nosaltres ens pot dir, bueno, no sempre el que fem és adaptar-nos als canvis, sinó que a vegades es produeixen canvis en l'entorn que integrem de forma potser aleatòriament i que ens fan sobreviure o decaure en aquest procés de selecció natural. Entenem, doncs, que el que realment passa en el món de la biologia, de la zoologia, és que l'evolució s'ha produït per aquesta combinació de la variabilitat i de la selecció natural. No sé si recordeu el programa Cosmos que sortia al Carl Sagan, que explicaven que hi havia una mena de cranc al mar del Japó que tenia una pinta, diguem-ne, la closca, que semblava un emperador, i els que tenien la closca d'aquesta mida els tornaven a tirar d'aquesta característica, els tornaven a tirar al mar, i els que no, doncs els quedaven, de forma que el que ha prevalgut en aquella zona són els crancs que tenen la closca en forma d'emperador. Per tant, això seria la selecció. Bé, d'alguna manera aquesta idea, aquest fet de la closca del cranc al Japó que deia el Carl Sagan a Cosmos, ens pot passar a nosaltres en certa mida en forma de la selecció natural la fan els clients, els usuaris. Si ens usen o no, ens tornen a posar en el terreny, i si no, es poden anar retirant, i bueno, al final, si no hi ha prou reproducció entre animals que no tenen closca de cranc en forma de cap o de rostre d'emperador, desapareix el cranc que no té closca en forma de cap de l'emperador, no? Bé,
aquesta idea d'organicista, no, dels animals aplicats a les organitzacions socials és bastant habitual. Hauré sentit parlar del darwinisme social, etc. Bé, tenim nosaltres un insigne teòric de la biblioteconomia que sempre traiem a passeig, que és en Ranganathan, no? Que justament té les cinc lleis de la biblioteconomia, té una cinquena que normalment treballem menys, però és aquesta que diu que la biblioteca és un organisme en creixement, en evolució, no? Bé, tot i que es refereix molt al tema del creixement en quant a nombre d'usuaris o de créixer el que seria la seva audiència, la seva col·lecció, etc., parla també en aquest apartat de la llei de l'adaptació als canvis i de la transformació de la biblioteca. Bé, la meva pregunta és, nosaltres aquest procés com el vivim i com d'alguna manera combinem aquestes dues realitats que en el cas de les organismes socials són certs, és a dir, tant el que diu Lamarck com el que diu Darwin està en el nostre cas, és a dir, podem fer canvis que a vegades són perquè provem, experimentem coses i a la llarga ens poden servir al cap, o realment apressats per l'entorn anem fent canvis que ens obliguen a treballar de forma diferent, i això està clar, segurament que fa molts anys ningú hauria dit que dedicaria les hores que dedica a la xarxa social de la seva biblioteca. Altra cosa és que després valorem si el retorn és el que calia, però de fet ho estem fent per alguna raó de pressió, d'imatge, etc. No? Bé, per tant, doncs, d'alguna manera això que hem vist explica que la realitat, aquest primer punt d'alguna manera volia també entrar en el tema de dir com classifiquem les biblioteques especialitzades. Doncs és que millor són poc classificables perquè la realitat dels organismes, malgrat que hi hagi una taxonomia dels animals, la botànica, etc., al final ha d'haver-hi moltes subclasses. I en el nostre cas, de les organitzacions socials i dels éssers humans, la variabilitat jo diria que és més gran encara. Posar alguns exemples. Bé, això que teniu a la pantalla és el Departament Knowledge Service Group del Departament del Congressional Research Service de la Life Congress, és a dir, una biblioteca parlamentària que és una biblioteca nacional alhora. Per tant, això és important que ho tinguem present, no? Que la realitat de les nostres biblioteques arreu del món és molt diversa i fruit de les circumstàncies surten coses com aquesta. No? Això que teniu aquí en pantalla és el nucli dur dels bibliotecaris, diguem-li així, bibliotecaris documentalistes, que donen suport a un grup d'unes 400 persones del Congressional Research Service, on hi ha advocats, economistes, politòlegs, però el grup nuclear de suport d'informació és aquest grup, no? Bé, volia destacar aquest fet de que no és l'única. La Biblioteca Nacional del Japó, com sabeu, és la biblioteca de la dieta del Parlament japonès i també, doncs, juntament amb un menú on surten International Library Children, Children and Literature i altres moltes coses, i aquest departament de Servei de Recerca Legislativa i de Referència. Per tant, quan d'alguna manera jo vaig rebre l'encàrrec de fer aquesta xerrada de massatge, vaig veure que l'any passat va venir una senyora de Finlàndia i el focus tornant a aquesta primera part de les jornades una mica la mirada exterior, no? I el que treus en conclusió és que cada realitat és fruit de la seva història, però que d'alguna manera potser aquesta gran diversitat, aquesta gran variabilitat ens ha d'ajudar a veure, doncs, que hem de ser creatius i que potser hem d'explorar el que fan a tot arreu, perquè potser trobem coses que ens poden ajudar a sortir de certs atzucacs, que no dic que hi estigueu, però que jo, la meva experiència és que totes les institucions, la universitat especialment, està en un atzucat, no? La persona que va venir de l'oficina del primer ministre, recordareu, era Elina Cao. Bueno, els que no la veu veure, la teniu al vídeo de les primeres jornades, és una conferència molt interessant. Jo voldria destacar alguna cosa perquè a l'hora de buscar paral·lelismes a la nostra realitat i buscar com han evolucionat genèticament al llarg del temps, el seu cas és molt interessant, és a dir, qui s'ha fet càrrec de donar una visió unitària i estratègica, poden equivocar-se o no, poden sortir bé o malament, però han pres una decisió de canvi, perquè, com hem dit, els canvis en l'entorn, o bé via la marc ens anem adaptant i anem canviant i fem unes potes i un coll llarg com la girafa, o bé dintre nostre hem produït certs canvis
tecnològics, d'enfocament, que en el moment que hi ha un canvi ambiental estem més preparats per funcionar. Les dues coses en el nostre cas es podrien donar. Doncs bé, ells el que han decidit és reunir totes les biblioteques que havien els 12 ministeris. També s'ha de dir que tenen 12 ministeris molt grans, segurament treballen més que per ministeris, per línies polítiques, i d'alguna manera això ajuda que hi hagi un centre comú de suport a la presa de decisions en base a la informació i documentació. D'acord? Per tant, d'alguna manera ells han desmuntat biblioteques per entendre's i han fet un gran centre que no es veu perquè és més un servei de back office que no cara a l'usuari. Ja ens va dir ella que no feien servei a l'exterior. No? Per tant, a l'hora de buscar dintre de l'organigrama de l'administració qui se'n fa càrrec, hi ha 12 ministeris, un dels quals és l'oficina del primer ministre, ministre de la Ministeri de la Presidència, que assumeix la funció d'ajudar a la presa de decisió dels altres 12 ministeris. I això és important, perquè aquí, en aquesta unitat, treballen amb gent d'arxius i registres, no? Gestió documental, i treballen amb gent del que seria knowledge management, anàlisi prospectiva. Per tant, aquí tenim companys de viatges en aquest procés evolutiu, no? Els bibliotecaris documentalistes, els cibers, i gent que des de la seva posició de treballadors del coneixement són gent que fa prospectiva, anàlisi, analistes que poden venir de moltes procedències. El model que potser dels que he vist aquests dies mirant s'assemblaria més al cas català seria el cas del Quebec. Potser no és casualitat que sigui així, no? Però m'ha cridat l'atenció que les biblioteques governamentals del Quebec estan agrupades en el que ells diuen el réseau informatisé de biblioteca governamental, però hi ha dues característiques que diferencien molt la situació en Catalunya, és a dir, el réseau no té tantes biblioteques com la BEC, majoritàriament, tot i que algunes de museus són de conselleries, per entendre's, i el que sí és més interessant és que estan sota el que en diuen Centre de Serveis Partager del Quebec. Diguem-ne, és com una mena de consorcis que no només estem a bibliotecaris, sinó són altres serveis que les diverses conselleries, els diversos ministeris, tenen en comú. Per tant, segurament aquí tenim un concepte interessant. L'agrupació de biblioteques és una manifestació més de la consorciació de serveis de les diverses conselleries. Per tant, no seria l'excepció la coordinació bibliotecària, sinó que s'estendria a altres moltes coses. D'aquesta xarxa, que evidentment té un catàleg col·lectiu i us recomano visitar perquè és interessant, hi ha una cosa també interessant i és que dintre d'aquest centre de serveis partager hi ha una gran biblioteca governamental central, que és aquesta que en diuen Biblioteca Cecil Golo. D'alguna manera, el mateix que potser passava a Finlàndia, hi ha una mena de centre que lidera el procés, no? Com una gran biblioteca central, tenint en compte que avui dia les polítiques no són tan diferents, són molt sovint polítiques multisectorials. Toques una peça aquí i afecta, allò, toques una peça a infància i afecta a justícia, toques una peça en educació i afecta a empleo, no? A ocupació. I per tant, aquesta idea de que és difícil segmentar podria tenir a veure amb el fet de que en el món de la biologia també es produeixen processos simbiòtics, no? L'abella amb les plantes i les flors, que sense les quals no hi hauria pol·linització, no? Pensem en aquesta idea, no? Per tant, a l'hora de quan l'Helena em va dir, "Bueno, i com classifiquem, com tipifiquem les biblioteques?" Jo diria que és important veure que és molt difícil, però que en tot cas la meva reflexió és que quan parlem d'especialitzades hauríem de recordar que en anglès no en diuen specialized, diuen special libraries. La Special Library Association es diu així, no? Que no és exactament el mateix especialitzat que especials. Que hi ha tres àmbits molt clars, no? Diríem que tot el que és el govern, poder executiu, legislatiu, judicial o l'administració local seria un gran àmbit, que després hi hauria tot el tema d'ajudar la professió en l'àmbit corporatiu, empreses, professions, ONGs, etc. I després hi hauria un àmbit que seria el tema de la recerca o l'extensió cultural que va des dels instituts de recerca a museus, tot i que cada vegada veiem més que en el cas de Catalunya molts instituts de recerca no tenen pròpiament una biblioteca i són instituts molt potents, no? També això ens hauria de reflexionar, fer reflexionar com van les coses, no? Per tant, crec que és important en aquest procés evolutiu de les biblioteques especialitzades veure aquesta diferenciació entre l'especialització temàtica i funcional. Una altra evolució, i és que no he posat exemples, però en trobareu molts, és que en molts llocs
el que seria la informació al públic especialitzada pot ser molt similar a la que necessiten els treballadors, es vehicula a través de portals temàtics. Jo recordo quan feia, i alguns de vosaltres veus alumnes meus, de l'assignatura de llicenciatura Recursos i Serveis de Referència, que parlàvem d'un portal que es deia Portal Social, que ara ha devenit en el Dixit, no? Em sembla una mica, però hi havia una idea de que els professionals del treball social tinguessin un portal. Jo ara no sé si està igual que estava, però aquesta tendència de que la biblioteca especialitzada és el back office d'un portal, també ens hauria de fer pensar que és un altre procés evolutiu interessant, no? En definitiva, si haguéssim de definir les biblioteques especialitzades, són aquelles que no són escolars, no són universitàries, no són públiques o no són nacionals. O sí, perquè hem vist que hi ha biblioteques públiques que tenen especialitzacions, hi ha universitàries que incorporen centres de documentació que han arribat a un acord, per exemple el CIDOB, per recordar que es va integrar a la Pompeu, a la col·lecció, no sé si tots els serveis. Per tant, la conclusió és que vivim una etapa, diguem-ne, de transformació accelerada que ens permet, dificulta fer una taxonomia. La segona idea, en un moment de canvi hi ha moments com, d'alguna manera, i així ho deien Darwin i Lamarck, en el que es produeixen no evolucions de l'entorn, sinó canvis una mica més cataclísmics. Estem en aquest moment nosaltres ara, bueno, això es fa difícil de dir, no? Perquè portem molts anys dient que això és l'últim, que, bueno, que al final tot no canvia tant, però jo diria que estem en un moment que sí que tot canvia tant. És a dir, aquest informe que us esmento aquí, de Outsell, és un informe que es diu Information Industry Outlook, el fa cada any aquesta empresa a la tardor, referència a com serà l'any següent. Aquest és el del 2016 i li posen un subtítol que es diu, en aquest cas, el 2016 li van dir tipping point, punt d'inflexió. I fa la reflexió de que el comportament dels usuaris, de qualsevol tipus de servei d'informació, tracten tot el sector, és a dir, sobretot d'un punt de vista econòmic. Per exemple, valoren l'any següent quin serà el moviment econòmic mundial de les indústries i de serveis que estan vinculats a informació, quin serà el valor de les vendes i si creixerà o no. Per tant, té molt de perspectiva econòmica. Però, en aquest títol d'aquest any 2016, que el van fer el 2015, van dir, hem arribat a un punt d'inflexió, i van dir què és, i van posar per definir que era un punt d'inflexió, que era quan, després d'una sèrie de petits canvis importants o incidents sumats i per una conjunció de factors, esdevé un canvi important, un canvi gran. Jo crec que sí que estem en aquest moment, i d'alguna manera he buscat alguns exemples per poder-ho veure, algun dintre de la pròpia del nostre propi sector i algun altre dintre de les biblioteques, però tots dos vinculats amb banca. No sé si algú de vosaltres s'ha trobat aquest cartell a la seva oficina bancària, no necessàriament de la Caixa, sinó de qualsevol altra, però en el cas de la Caixa no hi ha tant el problema com en altres, suposo que també, de que necessiten tancar oficina, sinó que ho estan disfressant, o realment és així, d'un procés que ells diuen de transformació de les oficines, no, que en diuen Office Store, Oficines Store. Bé, jo crec que és un tema interessant a seguir, perquè d'alguna manera és un paral·lelisme en situacions com la nostra, no? Ells diuen que tanquen oficines i de fet concentren perquè volen ampliar horaris, perquè el concepte d'atenció al públic ha variat i doncs quan arribes allà sembla que estiguis en una cafeteria vienesa, no? Bueno, no sé si en aquest sentit, no només especialitzada, sinó altre tipus de centres bibliotecaris en els quals ja no corre el diner físic, és a dir, aquí el paral·lelisme amb nosaltres seria que el diner físic ja no corre, el document físic ja no corre, però corre el diner electrònic i corren els documents electrònics, no? Però encara queda aquest punt i necessitat de l'assessorament expert o del contacte directe, i per tant això és tota una estratègia que jo crec que a nosaltres ens pot ajudar a veure. No desconec, si algú té familiars que tenen a la Caixa, quin és el grau de satisfacció dels treballadors o dels empleats. A la meva oficina la gent gran està enfadada perquè han tancat tres i ho han reunit allà tot, i a vegades hi ha cua aquí i no saben com atendre, perquè al final li diuen vagi vostè a aquest caixer que està dintre, no? I per tant no tota la gent gran està en aquesta línia, però molta gent no tan gran, però ja una mica gran, utilitzem els serveis de banca electrònic, banca a distància i els caixers, molt més que els serveis físics. I és allò que us deia dels crancs del mar del Japó, si tu vas seleccionat a través de la teva decisió quotidiana, determines una evolució fins i tot de les oficines bancàries, dels quioscos de premsa. Ara, al voltant de casa meva, el diumenge, si vull comprar el diari, costa trobar un quiosc.
I per tant això és un element que ens ha de fer reflexionar, perquè nosaltres no som diferents, no som, crec que no som creacionistes, malgrat que ens estimem molt la història de les biblioteques i el nostre, diguem-ne, passat gloriós, però no som creacionistes, sabem que hi ha una evolució, no? Un altre cas de banca és aquest, no sé si recordareu, fa un any tot el rebombori que haver-hi en certes xarxes, les de la IFLA va sortir, va ser el tancament de la Biblioteca Científica de la Banc Nacional de Bèlgica. Van tancar era un edifici molt important, una sala de lectura important. De fet, si busqueu Banc Nacional de Bèlgica a TripAdvisor, surt la foto, perquè era un lloc que sembla que visitava la gent, molt maco, etc. Però ells van dir que, donat que tot es consulta majoritàriament electrònicament, des del seu punt de vista, com a organització, deixava de tenir sentit. Segurament allà hi anaven estudiants, etc., però no era el públic client principal del Banc Nacional. D'acord? Per tant, que és una altra reflexió, és a dir, qui és el que tria el cranc des de la barca per dir que es menja o es torna a llençar al mar perquè era sagrat? Doncs no som nosaltres, són els clients, i no els clients que millor anaven i omplien aquesta sala de lectura del Banc Nacional de Bèlgica, estudiants d'econòmiques, sinó la gent que pren decisions sobre la direcció estratègica d'aquesta entitat financera reguladora, no? Ells diuen que la col·lecció era molt important i que continuarà estant a disposició. Han integrat la col·lecció dintre el catàleg de la Biblioteca Nacional de la Universitat Catòlica de Lovaina, i per tant diuen el préstec bibliotecari ho permet accedir a tot. Amb aquesta qüestió de que tota transformació porta un neolenguatge, ja no li diuen biblioteca, perquè formalment no ho és a nivell de serveis, i si entreu al web del Banc Nacional de Bèlgica, això es diu documentació de base, d'acord? Però la idea és que això està disponible. Per tant, estem separant l'accés del servei. Igual que Amazon, d'aquí 4 dies, amb drons repartirà coses, doncs ells han decidit que estarà disponible això i que serà un sistema de distribució. Per tant, aquesta és una reflexió important. La logística és el nostre punt únic i fort, ho ha estat, doncs l'accés lliure a les prestatgeries, un sistema de localització del catàleg, reduït tot això és un sistema de logística. Nosaltres pensem afegir alguna cosa més, o fer bé aquesta logística ja és molt, perquè en molts llocs aquesta logística no funciona d'accés al document. I ja per acabar aquest punt de, diguem-ne, de tipping point, a veure, jo crec que la paraula crisi, la paraula està a l'ordre del dia, ja ho he dit, des dels taxistes, als empleats de banca i als professors d'universitat. Tots sabeu que nosaltres portem ja anades i vingudes de si la facultat és una facultat o serà una secció dintre una altra facultat. Per tant, estem en un moment de canvi. Però jo he vist que en el cap de les especialitzades, com molt sovint estan molt condicionades per gestors que tenen que resoldre el rendiment d'aquella organització, sobretot en el món anglosaxó, Biblioteca Special Library està molt vinculat a Biblioteca Corporativa. Si recordeu, hi ha una gran tradició en les empreses americanes i britàniques d'unitats d'I+D, biblioteques, etc., que havien tingut un gran desenvolupament que envejàvem. Doncs ara estan en un moment, que no només per la crisi del 2008, sinó per la transformació de la forma de consultar la informació, que fa que hi hagi un debat, i si mireu revistes especialitzades, tot això sobre les biblioteques special libraries és motiu de rearmament i de buscar estratègies de supervivència. La mateixa paraula supervivència és com denota això, no? Aquí teniu un dels llibres que podeu consultar parcialment a través de Google Books, hi ha parts gratuïtes, també no deixa de ser curiós, no? Google Books té aquest llibre relativament recent disponible i parts com AM els deixen veure, però fixeu-vos que aquest llibre es titula A Survival Guide, i que una de les coses, la primera part, no em poso tot el sumari, però el primer punt del sumari diu allò que has de mesurar, la importància de les dades i de la capacitat de demostrar el retorn de la inversió com a eina de supervivència, no? Bé, vinculant amb aquest punt d'aquest llibre, passem a la tercera part del massatge. Volia veure llocs que s'han posat en situació de crisi per créixer, per evolucionar. D'alguna manera aquesta és la tesi inicial que hem partit en el punt 1 amb l'evolució biològica. I buscant, crec que aquesta és una opció bona per moure l'audiència a aquest debat, no?
Potser heu, molts heu sentit parlar d'aquest senyor, el Peter Drucker, Peter Ferdinand Drucker, és un gurú, ell deia que quan deien, li deien gurú potser la gent volia dir que era un xarlatan, però ho deia en broma. Ell té, l'any 93 va fer un llibret, quan ja va retirar-se, diguem-ne, ja està més gran, va dedicar-se molt temps a la gestió de les ONGs i va fer un petit llibre que era les 5 preguntes que tot responsable de l'ONG s'hauria de plantejar per evolucionar la seva organització. Aquest llibre s'ha publicat diverses vegades ja amb ell com a autor, tot i que post-mortem, com una sèrie d'autors que l'han actualitzat, però les preguntes són les mateixes. Quina és la nostra missió? Qui és el nostre client? Què valora el client? Quins són els nostres resultats? I quin és el nostre pla? Aquestes preguntes, 5 preguntes, jo crec que és pertinent que si hem assumit que està passant el que passa, segons Ranganathan, que la biblioteca és un organisme viu en evolució i que estem en un tipping point, estarem més o menys d'acord en quin grau d'inflexió, però que això estaríem tots d'acord, la resposta que Drucker donava a una ONG és que t'has d'autoavaluar. Jo, evidentment, no em puc autoavaluar perquè no estic en una biblioteca especialitzada, ho suggereixo. El que he fet és intentar mirar algunes idees, no m'he donat prou temps per fer-ho en tota l'extensió que jo voldria, però crec que pot ser una bona pista per fer-ho, no? De fet, ara el llibre en castellà no parla molt de que sigui per ONG, sinó per tot líder que vulgui liderar un procés de canvi a la seva organització. Aquí teniu l'edició catalana i l'última anglesa. Ells tiren de la beta de que posen el Drucker, tot i que ja no hi és, però el que és interessant és que altres autors van actualitzant temes fins i tot de com arribar al client que és un millennial, etc. No? Bé, la primera és quina és la nostra missió. I per tant, aquí estaria el tema de l'alineament amb l'organització. Aquí aquesta pregunta tindria dues respostes, o una contrapregunta. Quan et refereixes a la missió, et refereixes a la missió de la meva entitat en la que està la biblioteca o de la biblioteca? Jo diria les dues. Nosaltres hem de conèixer les dues i han d'estar alineades. I no és fàcil, perquè nosaltres tenim un comportament que és una virtut, som molt normatius, tenim una tradició formativa que ens diu que hi ha unes normes de fer les coses i això ens fa molt eficients al llarg del temps, però això, des del punt de vista evolutiu, té els seus contraindicacions. Si tu ets molt normatiu, potser t'allunyes del teu responsable o la teva responsable que està en un entorn molt pressionat pels canvis i en el que les normes no són tan importants com les visions de futur. No sé si el que diré és una mica heretgia, però suposo que a qualsevol de vosaltres us pot arribar a costar explicar al director general de la qual depèn la biblioteca o el director del museu el que pot suposar el canvi de angloamericanes a RDA i el que això pot dir de tornar-se cap endins i no cap enfora. Suposo que si es fa bé es pot fer en economies d'escales importants, però si tots ens posem a mirar cap endintre el que significa reordenar i fer canvis en els catàlegs, etc., potser els que estan esperant el nostre resultat cap a fora doncs s'espantaran una mica, no? Bé, per tant, redactar la missió, com deia Drucker, la missió ha de ser prou curta i clara perquè pugui cabre en una samarreta, en els textos que posaríem una samarreta, i ha de permetre representar bé l'aspiració que nosaltres tenim per satisfer un client, membre, usuari, etc., i analitzant un entorn. Per tant, clarament estaríem en aquesta línia. He posat com a exemple la Library Mission Statement de la Biblioteca Estatal de Florida. La Biblioteca Estatal de Florida vindria a ser com la Biblioteca Nacional de Florida, però que té dues missions, i aquí ho deixa molt clar. La primera, subministrar informació als funcionaris de l'estat de Florida i col·leccionar i preservar la història publicada de l'estat. Bé, veurem, hem vist abans que hi havia una biblioteca nacional que feia biblioteca parlamentària, aquí tenim una biblioteca nacional de Florida, estatal de Florida, que fa de biblioteca central governamental, no he vist, potser també fa recolzament al legislatiu, no? A la Càmera de Representants de Florida. Qui és el nostre client? Bé, abans, crec que en la Lourdes parlaven, no?, de qui és el client. Moltes BEC tenen atenció al públic, altres no. És un tema delicat. Potser el blanc i negre no és la solució, però saber qui és el teu client i discriminar nivells de prioritat en l'atenció al client
és important des del punt de vista de la supervivència, perquè l'alimentació d'aquest ésser viu que és la biblioteca no depèn a vegades d'algú que passa de tant en tant, sinó d'algú que té una responsabilitat orgànica amb tu en termes de pressupost, en termes de recursos humans. En general, hi ha una tendència important a moltes biblioteques governamentals o especialitzades, adonat que es financen amb diner públic, que estiguin obertes al públic. Però això no és obstacle perquè hi hagi, lògicament, una segmentació de tipus de serveis o d'estratègies o de combinació o de coordinació amb altres biblioteques, com les públiques universitàries, que serveixen com a intermedis, com a proxis. Això és el de la Biblioteca de la Comissió, de la Comissió Europea. Veieu, hi ha 4 nivells, la gent de l'estaf de la Comissió, altres organismes europeus, gent en general, i després el préstec interbibliotecari. Bé, quan miréssiu aquí dintre el que són els nivells de servei, evidentment són molt diferents. I si t'has de jugar les garrofes, evidentment te l'estàs jugant majoritàriament amb el primer grup que no als altres. Si atens als altres, segurament hauries de tenir una argumentació molt clara de projecció, de transparència, de govern obert, etc., per convèncer-los del primer punt. No podem dir genèricament el mateix discurs que utilitzaríem per una biblioteca pública que per una biblioteca especialitzada que obre al públic. Per tant, no és un tema de quin és el nostre client, sinó del nivell d'argumentació, de dades, de discurs polític, fins i tot, que els bibliotecaris també hauríem de tenir. No? Aquí no he posat cap per ajustar aquesta pregunta què valora el client, perquè seria molt complicat, depèn del tipus de biblioteca, es valora alguna cosa o una altra. Però m'ha semblat molt important posar la cita. Això suposo que després quedarà disponible en les... He vist que estaven en el Piper Lee o en alguna d'aquestes, o en el Slideshare, en les publicacions de l'anterior vegada, aquestes també seran. Aquesta frase, aquesta cita, crec que és important per entendre, no? La pregunta, ¿qué valoran los clientes? ¿Qué satisface sus necesidades, deseos y aspiraciones? Es tan complicada que solo puede ser respondida por los clientes. Y la primera regla es que no hay clientes irracionales. Normalmente los clientes se comportan racionalmente en base a su realidad y situación. Bé, posar aquí un exemple d'una biblioteca especialitzada era important, era difícil, perquè hi ha poques que les seves dades estiguin públiques al web, hi ha poques que crec que estiguin fent això. De fet, en un article de Maite Quent de fa molts anys a la revista Eden sobre les biblioteques especialitzades, deia que hi havia poca percepció d'estudis d'usuaris i de satisfacció d'usuaris, hi havia poques cartes de serveis. Jo aquí no entro perquè això és motiu del que faran els altres participants de la jornada d'avui, però el que està clar és que què valora el client no ho podem decidir nosaltres. Crec que va ser en el cas de la Special Library Association, l'any 2003, van fer un estudi que li deien de l'Alignment Project, en el qual volien fins i tot canviar el nom de la Special Library Association per fer desaparèixer la paraula library. Al final no li van treure la Special Library Association dels Estats Units, però el problema era que volien allò, alinear l'organització amb la nova situació canviant. No? Doncs bé, una de les coses que van fer és veure què opinaven com a coses de major valor els professionals i els que ells diuen la C-suite, no? Els CEOs, chief algo, no? La C-suite és tota la gent que treballa de chief d'algo, chief information officer, chief executive officer. Coincidia molt poc el que valoraven els propis professionals de la seva feina com a més important i el que valoraven els C-suites. No sé si vosaltres teniu relació amb els vostres jefes, els C, no? top level chiefs, però potser és important veure-ho, perquè si ells valoren una cosa molt diferent. I el que valoraven aquests chiefs era sobretot el valor afegit, la capacitat de suport real en processos de treball en equip, etc. No? Molta integració a l'organització. No? Dependrà molt de si aquest chief pensa que també haver-hi una connexió molt gran en la transparència i que la biblioteca pot jugar juntament amb altres sectors un joc en el pilar de polític important que és de la transparència avui dia. Quins són els nostres resultats? Podria semblar que és similar a l'anterior. Aquí vindria tot el tema de com demostrem el rendiment, el funcionament d'aquesta organització, que és d'aquest òrgan dintre de l'organització, que és la biblioteca especialitzada. Un dels problemes que tenim, o potser no és un problema, i és que nosaltres no monetitzem el que fem. En alguns casos sé que hi ha algun tipus de transferència de cobrament intern. Doncs faig un préstec interbibliotecari, això ho paguen del pressupost de no sé on. Però normalment els nostres serveis no estan, diguem-ne, no cobrem, no facturem ni internament
si algú factura internament pot compartir després la seva experiència, però això fa que la comptabilitat que en una empresa sigui el compte de resultats o el cash flow i totes aquestes coses que ajuden a veure en un full si la cosa funciona o no funciona, tot i que hi haurien altres elements de responsabilitat social, ambiental, etc. Però la veritat, si tu any rere any tens pèrdues, finalment quedes com el Banco Popular, per entendre'ns, i això és un altre tema d'evolució darwiniana, però ho és, els nostres resultats s'han de saber explicar i no és fàcil, no? Entre altres coses perquè no comptabilitzen aquí. Peter Drucker ens pot servir perquè ell s'adreçava en aquest llibretet a ONGs que normalment doncs, han d'explicar doncs, la repercussió que ha tingut un programa d'infància o de suport a la gent sense llar. Per tant, hem de fer unes altres comptabilitats i hem de saber que no necessàriament és tant el que guanyem com el que estalviem. No he trobat, ja dic, jo m'he dedicat a això tot el que he pogut, però voldria haver fet més, tampoc mitja hora donar per més i per tant ja va bé que no m'hi hagi dedicat més, però una de les coses que pot ser interessant és veure en els casos en què la gent es busca les coses per seva banda, quin cost representa per a l'organització, que la gent es busqui tot a Google i ho faci tot desintermediadament, o què podria estalviar o què estalvia que algú acudeixi, ni que sigui en un nivell d'assessorament per saber quins contenidors d'informació són més útils, a un professional. I això està per fer, però el retorn de la inversió, de que jo deixi a un analista que tot s'ho busqui ell gràcies a que tot està a internet, o que jo faci una proposta de que obligatòriament aquell analista no pot dedicar tot el temps que vulgui a buscar coses per internet, sinó que ha de buscar un equilibri al seu temps. És a dir, el temps que estalvien d'un analista que val molts diners té un valor, perquè el nostre treball és una economia d'escala i, de fet, en moltes consultories la feina dels documentalistes està en que els analistes i consultors no es dediquen a analitzar informació, a buscar informació, sinó que ens hem de dedicar a analitzar-la, no? Per tant, aquí jo crec que tenim un filó per explicar que tenim capacitat de justificar l'estalvi que provoquem si evitem que algú comenci a fer de documentalista, d'analista, etc. No? I finalment, l'última pregunta, quin és el nostre pla? Bé, la solució a la dificultat de fer alguna cosa no és no fer res. No fer res a vegades és fer alguna cosa i és, diguem-ne, quedar-te en un esglaó filogenètic que finalment condeix a l'extinció. He volgut posar aquesta biblioteca, la Verònica suposo que la conec, és la Wells Library de la Johns Hopkins University. Això està a Baltimore, prop de la National Library of Medicine, etc. De fet, és una biblioteca que jo vaig conèixer una mica perquè en ella hi vaig treballar el Eugene Garfield en la seva joventut, desenvolupant temes d'indexació, crec que en aquell moment del MedLars, del MedLine, etc. No? És una biblioteca que alhora és hospitalària, especialitzada en recerca i gestió hospitalària, però també tenen una universitat que forma metges, no? Per tant, aquí tindríem un altre problema de classificació. Això que és una biblioteca especialitzada, és universitària, és hospitalària, per tant, de treballadors, corporativa, ho és tot alhora, no? Bé, és una biblioteca que tenia molts fons, que han descobert que majoritàriament la gent utilitza el document electrònic i el que van fer és una redefinició important, fins a l'extrem de què van crear aquesta figura per canviar el nom i per tant això és perillós perquè una cosa que pot ser una moda doncs pot ser que el que fem és introduir un element nou, un neolenguaje. Ja no parlen de bibliotecaris sinó que parlen d'informacionists, però la idea d'aquest informacionist és que és altament integrat, embedded librarian, i que ha d'estalviar el temps de que la gent doncs d'entrada no busqui tot directament desintermediadament, sinó demostrar que el valor de passar per aquest informacionist pot ser bo en termes de formació permanent d'usuaris, etc. No? Les sales les han reconvertit moltes, com està passant en moltes biblioteques universitàries d'Estats Units especialment, en sales de treball, de reunió, de compartir coneixement, una mica com les oficines store de la Caixa. D'acord? Per tant, els que surten beneficiats són els fabricants de mobiliaris novedosos i còmodes. No ho poso com a exemple, no tinc referència de si això està funcionant o no, però és com a exemple de que hi ha organitzacions que decideixen allargar el cap, no? I les potes com la girafa, i que això nosaltres ho podem fer, els animals no, la Marc no tenia raó, però socialment és una barreja de tot, de la Marc i Darwin. Finalment, per acabar,
de tot això que aquests dies, gràcies a la invitació que m'heu fet insistir més en la revisió, algunes idees, no? No de conclusió, sinó d'invitació al debat posterior. Bé, aquí tenim... Jo estic parlant molt de biologia, però tinc pocs coneixements. Jo m'he fiat de Flickr, que això és una abella. No sé si aquí algú de parcs naturals, sé que també en l'ESBEC hi ha biblioteques de parcs naturals. No sé si és una abella o és la vespa betulina. Sabeu, aquí hi ha algú d'agricultura, perquè sé que estan molt preocupats perquè la vespa betulina s'està carregant les abelles. Bé, si és una cosa o l'altra, ens serveix per introduir aquest fet. En aquest món no tot és cooperació, és a dir, la selecció natural a vegades també implicava lluita entre espècies. No sempre és fàcil col·laborar entre diverses espècies del món de la informació i documentació, ja ho sabem, o de la gestió documental, tot el que vulguem. Potser hauríem de ser prou intel·ligents per fer associacions simbiòtiques, però no són fàcils. Però especialment en organitzacions, com seria una conselleria, una empresa, jo crec que sí que és estratègic, buscar punts comuns d'autodefensa comuna, no? En tot cas, si això és una abella, podríem dir que és un bibliotecari, perquè fa una feina així de, per tant, més aviat humil, tal, però sense la qual, massivament considerada, no és possible la pol·linització. De tant en tant, quan entrem en algun diari, hi ha publicitat de no sé quina ONG que diu que les abelles estan desapareixent. Bé, jo diria que nosaltres hem de defensar els bibliotecaris igual que les abelles, perquè fem una feina de pol·linització important. Però això implica plantejar-nos coses amb ments oberts. Algunes de les quals, tot mirant aquest terrabastall de coses que quan miraves un article de l'altre dius, bueno, és que jo ara els hi diré tot això i diran, doncs, que pessimista ets. No, pessimista no, la realitat és aquesta i jo crec que tenim que buscar doncs, formes d'adaptar-nos o formes de tenir, diguem-ne, recursos, estar assabentats dels canvis genètics de variabilitat aleatòria i conèixer-los perquè no ens vinguin de sorpreses. És a dir, que jo puc aplicar coses per transformar la meva organització, però no puc deixar de conèixer coses que no aplico, però que estan en l'entorn canviant. Per exemple, no he buscat, però no sé si algú de vosaltres ha trobat en algun lloc serveis tipus Uber o Airbnb, coses de l'estil, o Deliveroo o Glovo per el menjar, que serveixi per contactar amb documentaristes freelance. No, potser algun dia ho trobarem, és a dir, un conseller, potser no, però algú d'una empresa petita, mitjana empresa, busca amb allò i necessito les patents, les normes, no sé què, i ho encarregues igual que no sé què a través d'una aplicació del mòbil. Què estic dient? Que aquest entorn és així. Segurament la forma en la que vivirem en el futur no serà paradisíaca, perquè tenim uns condicionants que van més enllà de la tecnologia en la forma d'organitzar-nos socialment, no? Però en tot cas voldria acabar amb aquestes reflexions que poso a vostra disposició per contrarrestar, per rebatre, etc. I en cap cas les he posat pensant explícitament en realitats que he vist, perquè he tractat de mirar més a fora, que no passa a l'ESBEC, que ja després parlareu vosaltres. Una primera és realineament amb l'organització, adquirir i conrear la cultura corporativa, ser-ne part reconeguda i reconeixible. Jo diria que a vegades som més zebra que no girafa, o més abella que no pas. Per tant, segurament hem de tenir un perfil més de relacions públiques, etc. No ho sé, ho dic així. Una apertura crítica a les opcions de reorganització i redistribució de recursos com a forma de generar economies d'escala. Abans comentàvem, això que han fet a Finlàndia segurament ho han venut molt bé perquè l'eficàcia ha millorat, però també és cert que quan això ho van fer a Finlàndia també estaven tancant biblioteques públiques i per tant hi havia una finalitat de retallades, etc. La reorganització, si comporta reorganització d'actius, de recursos humans, potenciació d'aquests recursos humans, segurament hem de defensar. Si senzillament és un downsizing, no? És una reducció pura i dura, disfressada de reorganització, hauríem de ser molt crítics. I aquí tenim a la presidenta del col·legi, que segur que ho vetlla molt per això, però el col·legi moltes vegades quan ha hagut tancaments de biblioteques, i ara recordo alguna, no? Recordo que en el seu moment ja va ser debatut el tema de la Real Acadèmia de Medicina, per exemple, o la mateixa del CIDOP, etcètera, no? Per tant, el tancament i les reorganitzacions a vegades es disfressen de millora i optimització i a vegades el discurs o l'agenda principal no és aquesta, no? Hauríem de vetllar perquè
siguin realment l'agenda la que toca. La convergència i cooperació amb altres unitats implicades en gestió d'informació, documents i coneixement. Allò que he dit de la simbiosi, cal seguir apostant per això, no? No hi ha una altra. Si els d'informàtica són els responsables del portal web que s'ha muntat per informar els pagesos o els advocats i no sé què, i nosaltres no estem allà, ens trobem que tard o d'hora apareixerà un apartat dins d'aquell portal que diu Biblioteca Centre de Documentació. Ho he vist a l'estranger i aquí. És a dir, algun portal que és la solució per carregar-nos els bibliotecaris, perquè són antics, fa que després en el portal web apareix una secció que diu Documentació, Centre de Documentació, Biblioteca. Entres allà i no reuneix totes les característiques que hauria de tenir allò per enllaçar amb projectes de més volada, com podria ser catàlegs col·lectius o repositoris més exhaustius, i veus allà uns quants documents PDF penjats que no estan ni en una base de dades, sinó que són PDFs plans en un directori, no? Identificació clara de les oportunitats de convergència i cooperació segons el tipus de processos i serveis. Hem de ser clars i que les economies d'escala es poden fer molt bé per temes de back office, d'organització tècnica, de logística, i segurament això és el que han fet a Finlàndia centralitzant l'oficina del primer ministre, però que el servei a la gent que està fent lleis o estan fent informes per respondre preguntes parlamentàries, etc., ha de tenir un gran valor de personalització i d'integració amb el documentalista, no? També hem de veure que aquesta feina d'assessorament, de recolzament, està molt sovint vinculada a analistes o gent que tenen formació específica en dret, en economia, etc., i que en alguns casos nosaltres fem de back office per fer un primer filtre d'informació, però potser en alguns casos podem anar una mica més enllà, no? Anar del fons a la funció, és a dir, molt sovint quan expliquem la nostra biblioteca especialitzada parlem que té un fons molt... no vull dir que no sigui important parlar del fons, però potser l'important del fons és l'alta disponibilitat, i aquesta alta disponibilitat a vegades s'obté en grans fons massius no especialitzats. Crec que al voltant de l'aeroport del Prot, Amazon està fent un gran magatzem, i segurament algun conseller, algun diputat, en un determinat d'apuro, en no sé quantes hores, amb Amazon Prime, demanarà un llibre que no sap com trobar o necessita de pressa i li arribarà per Amazon. Això és així, si no és que en dos segons hi arriba en electrònic, no? Per tant, el fons especialitzat pot ser una rèmora o un fre a l'alta disponibilitat, on ens hem de plantejar, perquè al final l'important és que la gent vol tenir el document, no que estigui en una mena de tancat on està el ramat de documents especialitzats, no? Per tant, en aquesta mateixa línia, temes de... Això per a col·lecció just in case, que diríem, no? Per si de cas. Però cada vegada més, en el món especialitzat, l'accés electrònic o el just in time, no? Fins i tot en processos de compra per demand driven adquisitions, és a dir, que la gent provoca la compra del document quan l'usuari l'utilitza, això seria una possibilitat interessant. No sé si aquest servei ho està fent Amazon, però EBSCO, ProQuest i companyia l'estan fent. És a dir, que el document es compra només si algun usuari realment el reclama per utilitzar-lo. Si no, estan stand-by en el catàleg, no? Un tema molt important que jo crec que per la sessió d'avui he vist que s'entoma, i és el tema de que el control bibliogràfic dels documents digitals que la Generalitat està fent, llibres blancs, memòries, actualment és molt pitjor que el que hi havia amb els documents en paper. Tu busques en un catàleg del CECUC o de l'ASBEC i trobes certes memòries que s'acaben l'any 2000 no sé quants, i després saps que hi ha hagut memòria del departament o llibre blanc tal, però no el trobes. Per què? Perquè està en digital. I quan estàs digital, l'única manera de trobar-lo és anar a Google i posar el títol del document i t'apareix en una plana no sé qui del... Aquest tema crec que és primordial, demostrar que nosaltres som eficients en aquesta logística, en aquest back office. Fer que tots els documents que penja una conselleria enllacin amb un handle o amb un DOI en un lloc central, que hi ha preservació permanent, autenticació, etc. Jo crec que aquí tenim feina per fer. Passar del taulell a la taula de treball en equip, és a dir, segurament és això el que han fet els de la Caixa, ja no hi ha taulells, sinó hi ha taules on seuen la gent i li expliquen com utilitzar la línia oberta, etc. Per tant, el tema del bibliotecari empotrat o integrat. I finalment, el tema d'utilitzar proxis. Suposo que teniu molta relació amb la gent de públiques, la gent d'especialitzades. La gent de públiques diuen que la biblioteca pública és el primer esglaó d'informació al ciutadà en temes generals que afecten al ciutadà. Bueno, segurament, algunes de les coses que millor pot arribar algú arribant al vostre centre, potser arriben pocs. A lo millor l'impacte seria més gran si hi hagués més comunicació a través de lo que
diríem com a proxis. Quan tu entres a la biblioteca de la Comissió Europea veus que diuen si vostè ha passat per la seva biblioteca pública abans, etc., i no ha pogut tal, doncs des de la seva biblioteca pública que la redireccionen aquí, no? Per tant, aquest seria... I, per tant, estaríem fent més simbiosi amb altre tipus d'animalot, que són els companys de les públiques. Finalment, per acabar, a mi em va preocupar molt la frase inicial que apareix en un document que tots ja haureu llegit, i alguns dels que estan aquí van contribuir a repassar la traducció, no? Amadeu, les directrius per biblioteques governamentals de la IFLA. Hi ha un capítol final que diu tendències a les biblioteques públiques, biblioteques governamentals, que diu que les tendències són molt complicades i que doncs, en els corrillos de la gent, suposo que va fer les directrius, o quan els que reuneixen a la secció de biblioteques governamentals, només hi ha plans de que tot està tancant, que hi ha menys diners, etc., i que qualsevol temps passat va ser millor. El repte final és que treballem perquè qualsevol temps passat sigui diferent. No sabem si millor o pitjor, però diferent ho serà, perquè hi ha un procés de mutació que no controlem i que ens afecta. Hi ha un procés de mutació que sí que podem controlar, d'evolució, i que d'alguna manera crec que està a les nostres mans, o almenys això ens ajuda cada dia a aixecar-nos a pensar que és divertit la feina que fem. El futur, doncs no sabem quin és, i si escoltem allò, el Dual Carbonell va dir que no sé quina, diguem-ne, branca dels nostres avantpassats estava molt més preparat per no sé què, però ara no sé quin és, si algú em pot ajudar, va quedar en una fila que està allà a la cima dels huesos de Burgos, no? I que estava molt preparat, podia haver sigut allò, l'homo antecessor, no sé què, més eficient que nosaltres, però nosaltres estem aquí i ell no. La qüestió és si cada dia que ens aixequem fem alguna cosa per ser-hi demà i ja està. Molt bé, gràcies.